tanta gent, en sèrio, que es nota que el que parlen és molt interessant i bueno, molt agraïts. Avui tindrem dues xerrades de dos doctors d'aquí al poble, l'Anna Fabimana i l'Albert Lladó. Jo crec que seran, com la setmana passada, molt interessants. Moltes gràcies i bona tarda. Doncs gràcies a la Imma, gràcies a la Laura per proposar-me participar en aquesta jornada i estic molt contenta de fer-ho al costat de l'Albert, que ens coneixem des que érem ben petites. I com ha dit la Imma, jo sóc l'Anna Fabimana, que sóc pediatra de la Unitat de Cures Paliatives de Sant Joan de Déu. I la proposta que us faig per aquesta tarda és parlar una mica de les cures paliatives perinatals. I parlar d'aquest tema, que és un tema bastant sensible, doncs potser la manera ideal d'entrar he pensat que era a través de petites històries. Així que començaré explicant-vos tres petites històries. La primera, la història del petit Samuel. I diu així. La Laura i el David estaven molt emocionats per l'arribada del seu primer fill. Tot anava bé, fins que la setmana 23 de l'embaràs, la Laura va començar amb contraccions inesperades. Va anar ràpidament a l'hospital, però malgrat els esforços mèdics per frenar el part, semblava que el Samuel naixeria prematurament. En aquesta etapa de l'embaràs, els riscos pel nadó són extremadament alts. L'equip mèdic va explicar als pares que un nadó nascut tan prematur té moltes possibilitats de tenir complicacions greus, com problemes respiratoris, neurològics, visuals, auditius... I la supervivència, en aquests casos, és bastant variable. I si sobreviu, és molt probable que necessiti cures mèdiques intensives durant molt de temps. La Laura i el David van haver de prendre una decisió molt difícil. Ara? Sí? Se sent millor? Ah, sí. Vale. La Laura i el David van haver de prendre una decisió molt difícil i l'equip els va presentar dues opcions. Tractament intensiu per intentar fer sobreviure el Samuel, la qual cosa implicava llargues estades a la unitat de cures intensives neonatals, amb mesures agressives i amb la possibilitat de seqüeles, o bé optar per les cures paliatives, proporcionant a Samuel el màxim confort el temps que visqués i sense tecnificar. Amb molta tristesa, els pares van decidir que no volien que el Samuel patís i van triar l'opció de les cures paliatives. Durant les poques hores que va viure, el van tenir als braços, envoltat d'amor, i l'equip els va acompanyar per oferir el suport emocional i fer que aquests moments fossin el més amables possible. Anem per una segona història, la de la Sofia. L'Anna i el Pere havien tingut un embaràs sense complicacions. Tot semblava que anava perfecte, fins al moment del part. Quan inesperadament la seva filla Sofia va començar a mostrar signes de patiment fetal. La seva freqüència cardíaca va disminuir dràsticament, el que anomenem bradicàrdia, i l'equip mèdic va decidir fer una cesària d'urgència. La Sofia va néixer sense esforç per respirar i els neonatòlegs van reanimar-la, però ja havia passat massa temps sense oxigen i les conseqüències van ser greus. La Sofia va patir un dany neurològic sever i després de diversos estudis i setmanes a la unitat de cures intensives, els metges van explicar als pares que la petita tindria una discapacitat neurològica greu. No podria caminar, parlar ni menjar sense ajuda. L'Anna i el Pere es van enfrontar a la dura realitat que la Sofia necessitaria cures mèdiques complexes durant tota la seva vida. La Sofia va començar el seguiment per l'equip de cures paliatives amb l'objectiu de donar-li el màxim confort possible i alleujar el seu patiment, mentre acompanyaven la família en aquest camí tan difícil. L'objectiu d'aquestes cures no era curar, sinó millorar la qualitat de vida de la Sofia i donar suport als pares en tot aquest procés. I una última història, la de la Emma. La Maria i el Josep estaven esperant la seva segona filla, que havien decidit posar-li el nom d'Emma. Tot anava bé fins a la setmana 18 de l'embaràs, quan en una ecografia rutinària es van mostrar algunes anomalies.
després de diversos estudis genètics, van confirmar que l'Emma tenia un síndrome que es diu el síndrome d'Edwards, trisomia 18, que és una malaltia genètica greu que implica diverses malformacions i una esperança de vida limitada. L'equip mèdic va explicar que tenien dues opcions. La primera era la interrupció de l'embaràs, una opció legal i vàlida, atès que el pronòstic de l'Emma era molt greu, i la segona opció era continuar amb l'embaràs, però sabent que al néixer l'Emma necessitaria cures pal·liatives, ja que les probabilitats de supervivència eren molt baixes. I si ho feia, viuria amb moltes limitacions, una esperança de vida que sabíem que seria de dies, setmanes o com a màxim d'uns mesos. La Maria i el Josep van decidir continuar amb l'embaràs, sabent que el temps amb l'Emma seria curt, però volien donar-li l'oportunitat de néixer i estar amb ells. Quan l'Emma va néixer, l'equip de cures pal·liatives va estar present des del primer moment. I tot i que va viure només uns dies, va estar en braços de la seva mare i del seu pare envoltada d'amor. La Maria i el Josep es van sentir acompanyats per l'equip mèdic en cada pas del camí, agraint haver tingut aquell breu però significatiu temps amb la seva filla. Havent explicat aquestes tres històries, vaig explicar-vos una mica què són aquestes cures pal·liatives, no? Que ja ha quedat definit en les històries, però anem-li a posar una definició. Les cures pal·liatives perinatals són aquestes cures que és un model de cura integral. Després, en un següent diapositiu, us explicaré què vol dir això d'integral, no? Per tots aquells nadons o fetus que tenen una malaltia de les que antigament es deien incompatibles amb la vida. I dic antigament, perquè no m'agrada aquest terme i que hauríem d'intentar deixar-lo perquè no és que no sigui compatible amb la vida, no? De fet, hem parlat d'històries de vida curtes, però de vida. I per tant, parlem de més de malalties que limiten o amenacen la vida. I ens trobem en tres escenaris, que de fet les històries que us he explicat són escenaris d'aquests tres escenaris diferents, no? Una són aquelles malalties que es poden diagnosticar prenatalment, d'una malaltia que sabem que té una esperança de vida curta. L'altre són aquests prematurs molt, molt immadurs, no? De menys de 22 setmanes o de 23 setmanes. Aquí hi ha una franja entre 23 i 24 que sabem que tenen una esperança de vida probablement molt limitada o que si sobreviuen pot ser moltes seqüeles i que es decideix en aquest cas no reanimar. I l'altra, la tercera, són aquells nounats que un cop han nascut es diagnostiquen ja després de néixer d'una malaltia que també limita o amenaça la seva vida. Quan tenim algun d'aquests escenaris, jo tinc la sort de això, formar part de l'equip de cures pal·liatives de Sant Joan de Déu, en el que som un equip que som pediatres, infermeres, treballadors socials, psicòlegs, agent espiritual, i que treballem de forma coordinada i conjuntament amb les altres especialitats, tant de neonatologia, amb les infermeres i els neonatòlegs, com l'equip d'obstetrícia, amb els obstetres i les llevadores, per donar aquesta atenció des del moment del diagnòstic i de forma integral. I ho fem d'aquesta atenció que a mi aquesta diapositiva la vaig posar a una jornada que vam tenir la setmana passada sobre cures pal·liatives perinatals, precisament, no?, per explicar una mica aquesta atenció transdisciplinar. I què volem dir amb això? Volem dir que la persona, que després la següent diapositiva us ho ensenyaré, no?, no només som a l'hora de tractar una part física, no?, i que tenim una part emocional, una part espiritual, que també hem de poder acompanyar, i que el nostre equip, per això som aquestes disciplines diferents, no?, i que l'objectiu no és que cadascú s'encarrega del seu trosset, com els quesitos del trivial, no?, i la pediatra la part mèdica i la psicòloga només de la part emocional, sinó que entre tots fem l'acompanyament integral. I m'agrada explicar aquesta metàfora com a metàfora d'un pastís. I sempre dic, nosaltres no som diferents ingredients de forma separada, una no és la farina, l'altra no és el llevat, l'altra no és la galeta, sinó que estem integrades totes en un mateix, treballant conjuntament per un mateix objectiu, muntant aquest pastís que m'agrada explicar aquesta metàfora. Perquè, com dèiem això, la nostra atenció que fem és una atenció integral i integrada, que en diem, no? On al centre hi posem el nadó i els seus pares i la seva família, però que donem aquest acompanyament en totes les esferes
a nivell físic, mental, emocional, espiritual i tenint en compte tota la situació social també de la família i el context més cultural. Llavors, l'objectiu d'aquestes cures pal·liatives perinatals comencen per conèixer molt bé a la família, no? I conèixer quines són les seves necessitats, quins són els seus dubtes, les seves preocupacions i poder acompanyar cada una de les necessitats que anem detectant. Llavors, un cop tenim aquest diagnòstic i sabem el pronòstic que tindrà i podem detectar quines necessitats i preocupacions té la família, el que fem és dissenyar un pla de cures per aquest nadó i per l'acompanyament amb la família. I ho fem fixant-nos en la globalitat, començant de la part més macro que en dic jo, no? El context cultural de la família, no? El context sociofamiliar, les dinàmiques familiars, perquè tot això també té implicació en com cuidaran aquest nadó i com ho hem d'enfocar. I fixant-nos fins als detalls més petits, no? Quins desitjos té aquesta família, quines preocupacions, què és el que més els preocupa en aquest moment, com gestionen l'esperança i l'incertesa. També moltes vegades hi ha sospites de malalties però no tenim un diagnòstic confirmat, no? I aquest, transitar per aquesta incertesa també és molt complicat, no? I com ho podem acompanyar, el simbolisme i els significats que li donen a la situació també que els està tocant viure, no? Aquesta part més espiritual i de sentit de vida. I treballem el vincle amb aquest nadó que naixerà. I tot això no està exempt de dificultats, no? Pel camí, i que cada família i cada persona ho veurà d'una forma completament diferent. I ens podem trobar casos ben diferents. Per exemple, una mare havia mort el fetus dins de la panxa, ja havia estat diagnosticat d'una malaltia que sabíem que tindria una esperança de vida molt curta, però malgrat la situació tan traumàtica que estava en aquell moment, era capaç de dir, encara que la nit sigui llarga, sempre surt el sol, no? I ja buscava aquest bri d'esperança. I per contraposició, doncs a vegades també ens trobem amb famílies que costa que puguin integrar el diagnòstic i el que els estem començant a pronosticar, que és el que passarà, no? I per exemple, una mare ens deia, una mare que el fetus s'havia diagnosticat una trisomia 18, com el segon cas que us explicava, i ens deia, ja quan naixia, és que no em parleu més d'aquesta tonteria de malaltia. Llavors, com hem d'anar treballant progressivament, no?, per anar integrant aquest pronòstic del nadó. I a poc, i al ritme que necessiti la família, i veient les necessitats que té la família, el que anem preparant és aquest moment en què moltes vegades és a la vegada la benvinguda d'aquest nounat, al mateix moment que moltes vegades és el comiat. I per això és important que els professionals que ho acompanyem, doncs deixem tot el temps que necessita aquestes famílies per poder fer aquest procés. No hi ha pressa. Permetre tot tipus de reaccions que hi puguin haver, i tot és normal en situacions de tan alt impacte emocional. Fer que puguin estar acompanyats per les persones que més estimen, no? I poder integrar també els germans, els avis, família extensa. Moltes vegades aquestes famílies també els surt protegir els germans, no? Perquè no pateixin pel fet de que és una situació que es pot viure molt traumàtica, però els nens són molt intel·ligents i els nens ja saben que passa alguna cosa i que, per tant, fer-los partícips del que està passant a la família també és bo pel seu dol posterior. I els donem la possibilitat i l'espai que puguin fer els rituals que ells necessitin i els proposem de poder crear records d'aquest temps de vida que sabem que serà curt però que després pel dol posterior serà útil, no? I fem a l'hospital aquestes caixes de records on hi ha ossets de peluix, on hi ha guixos on poden posar l'empremta dels pauets i de les manetes i així recopilar tot de memòries que puguin tenir després. I també els ajudem amb el tema dels tràmits funeraris i el seguiment posterior a la unitat de dol. Que la unitat de dol estan aproximadament un període no inferior a 2 anys normalment, no?, per poder transitar acompanyats aquesta situació. Perquè
ho posat aquí, som pares sense fill. I això, a la societat en la que estem, en l'idioma en el que parlem, no té un nom. Només aquest, hi ha un nom que és Shakul, no sé si es pronuncia així, que és hebreu. Després us llegiré un fragment d'un llibre que us he portat. Que en el nostre idioma, si un perd els pares és orfe, si un perd la parella és vidu, però si un perd el fill no hi ha cap nom que ho designi. I això parla de lo apartats que estem, no d'aquesta possibilitat de que això passi. I en aquest procés de dol, doncs, l'objectiu no és transitar per aquest procés tan dolorós, però acabar ressignificant, no, el que els ha tocat viure. I llavors, quan preparava la presentació, pensava, a veure, coses que ens en puguem endur. Què podem fer com a societat per visibilitzar això, no? I la primera és parlar-ne i trencar el tabú de parlar-ne, no? Que és algo que no és infreqüent i que, si en podem parlar, doncs farà que també aquestes famílies se sentin més acompanyades. Afortunadament, també, a la premsa, progressivament, han anat apareixent més sovint la visibilitat del dol perinatal, ja no només d'aquesta part que us explico jo, no, de nadons que sabem que tenen una malaltia, sinó de les pèrdues gestacionals del primer o del segon trimestre. No, són famílies amb un objectiu de procrear i de tenir descendència, i que si això es tronca, doncs, i no és gens infreqüent, i per tant ho hem de poder acompanyar. I aquí us posava algunes mostres de diaris en què explicaven que això, que les fotografies en el dol són importants també posteriorment. De fet, algunes de les fotografies que us he posat en la presentació són de la Norma Grau, com aquesta primera. La Norma Grau és una fotògrafa que es dedica, i psicòloga també, a acompanyar les pèrdues gestacionals i el dol perinatal, i fent fotografies no clíniques, no, fotografies boniques d'aquest procés de moltes vegades conèixer i despedir el nadó, doncs acompanya. Un altre repte, reconèixer la importància d'aquest dol, no, això que dèiem, poder significar, donar significat a aquests pares que són pares sense fill, no, o que se senten així, perquè no és un nadó que no... ningú l'ha conegut o l'ha conegut poquet, i moltes vegades, no, la societat es diu, bueno, que quan no va tenir una vida completa, doncs no passa res, però sí que passa. El dolor és real, és profund, i l'hem de poder acompanyar. I us posava això que us explicava d'aquesta paraula, el Shakul. Aquest llibre, Viure amb els nostres morts, és un llibre que ha escrit una rabina francesa, i com a rabina que és, part de la seva feina és acompanyar també els processos en què hi ha postmort d'algun familiar, siguin adults, siguin nens, i en el capítol, justament, en el que parla dels nens, deia això. I, si em permeteu, us llegiré les següents diapositives, us llegiré fragments d'algun dels llibres. Diu, en francès perquè, bueno, aquesta és la traducció en català, però ella escriu en francès. En francès, com la majoria de les llengües, no existeix cap paraula per designar la persona que perd un fill. Perdre un pare us converteix en orfes. Perdre un cònjuge us fa vidus. Però què som quan es mor un fill? És com si, evitant posar-hi nom, la llengua volgués foragitar l'experiència. Com si, per superstició, ens asseguréssim de no parlar-ne per no córrer el risc de provocar-la. En hebreu, en canvi, aquesta paraula existeix. Un pare que perd el seu fill és un shakul. Un terme gairebé impossible de traduir. El mot ve de l'àmbit de la botànica i designa la branca de la vinya que ja s'ha baramat. En hebreu, el pare d'un fill mort es descriu amb una imatge. La d'una branca, amb la fruita amputada, o la d'una vinya sense raïm. La saba influeix, però ja no té on anar, i el borró s'asseca perquè una part de la seva vida l'ha deixat. Un
altre repte és a nivell de societat, no? El que dèiem, poder acompanyar, no? I que aquestes famílies puguin tenir una xarxa de suport important a nivell familiar, a nivell comunitari, de xarxa d'amistats i de, del propi sistema de salut també, no? Que pugui acompanyar, com dèiem, després en el dol. Ara us llegiré un parell de fragments també d'aquest llibre, de la Laia Aguilar. És una novel·la que va Les altres mares. Són tres històries en paral·lel de tres maternitats diferents. I una d'elles, de fet, va d'una pèrdua gestacional. A veure, 167 apuntat. D'això, de la importància de poder-se sentir acompanyat per la família, no? I de fet, aquí, en aquest trosset d'aquest capítol, parla de que la mare la té a sobre tot el dia, però en comptes de, se sent que en comptes de que l'acompanyi, doncs intenta treure'n ferro, no?, de la situació, i diu: de fons, escolto el so de l'aspiradora de la mare, que es converteix en un viatge discontinu. Sempre netreja, treu la pols, elimina qualsevol rastre que inspiri tristesa. I quan no és l'aspiradora, resulta que és Netflix, o el canal de notícies de la tele, o els fogons que cal netejar un cop i un altre, perquè sobretot no s'hi enganxi la brutícia. Filla, t'ho deixaré tot ben net, sense merda incrustada, sense taques de cafè, ni records, ni esquitxades de salsa de tomàquet, ni restes de tristesa. Perquè dels morts, dels que ja no hi són, és millor no parlar-ne. I qui dia passa, any empeny. I la qüestió és fer coses i no parar quiet, no lamentar-se. Fora, fora tristeses. Si no se'n parla, no existeix, diu ell. L'altre repte que us posava aquí també és que respectem el procés individual de cada persona, no? I que el dol és, dol ve de la paraula doldre, de dolor, i per tant el dolor és algo subjectiu i per tant cada persona ho viurà d'una forma única i irrepetible. I per tant tot està bé. Hi haurà famílies que de seguida tornaran a la normalitat i pot ser el que necessiten i pot ser correcte, i altres que els costarà més, però també s'ha de poder mantenir. No és estrany també que en aquests processos hi hagi molta sensació de culpabilitat, no? Moltes vegades són mares que ens pregunten què han fet o deixat de fer perquè els passés això, no? I també poder donar resposta a aquests dubtes per poder transitar aquesta culpa i eliminar-la és important. I de fet, la protagonista en aquesta història se sentia així, no? Va ser culpa meva perquè no et vaig saber cuidar prou bé. Va ser culpa meva perquè he anat massa estressada. Va ser culpa meva perquè vaig anar al supermercat i vaig agafar una bossa que pesava massa. Va ser culpa meva perquè aquell dia vaig moure de lloc un sofà i sense voler vaig sentir una punxada a l'estómac. Va ser culpa meva perquè vaig trigar massa a avisar el metge. Va ser culpa meva perquè, perquè. Prou, Emma, prou, em dic, colpejant-me insistentment el crani. I aleshores, aquí torno enrere parlant d'aquesta sensació de ser una no mare, que deia: un gest instintiu, empessigo el mugró esquerre. Res, no hi surt llet. No ho passic el mugró dret, tampoc. Sóc una no mare. I l'últim llibre del que us volia parlar és aquest de El nedador del mar secret, també és una novel·la americana. Llavors també els tenen formes diferents en això que us explicaré, no? Del comiat, de la importància dels rituals i que els permetem a les famílies poder-se acomiadar amb el ritual que ells necessitin, no? I llavors aquí en aquest llibre hi ha un moment en el que volen enterrar el nadó que han perdut i el volen enterrar al bosc. Aquí això a Espanya està permès. Els difunts s'han de o enterrar o incinerar. Però bueno. Llavors el pare parla amb un amic de cara que l'ajudi a enterrar el nadó. I li diu amb l'amic: el vull enterrar al bosc. El vent va tenir dubtes.
Es va quedar observant en Lasky des de l'entrada, des de l'altra banda de l'estufa. Ja tens el permís? Diu, sí, tot està en ordre, ben. Ens han fet els papers a l'hospital. I he posat el nom del teu com a testimoni. Va tornar a mirar l'estufa. Quanta por tenim, va pensar. Fins i tot a l'hora d'enterrar els nostres morts, esperem que el govern ens doni permís. No? Com aquesta sensació de que la societat i, en aquest cas, el govern, no se senten arropats per la comunitat en uns moments com aquests. En Lasky va tancar la tapa de la caixa i va tornar a creure que era un somni i que el podia fer anar cap allà on volgués. Però no va trigar a percebre que la realitat només avança en un sentit. El nen ha nascut, s'ha mort i ara estic tancant la tapa del seu taüt. I l'últim, us volia llegir el tros en què el metge els diu a la família que el nadó s'ha mort, perquè, i en aquest cas perquè ho fa el metge, però en realitat és algo que a nivell de societat moltes vegades per aquest tabú a la mort fem molt, no? I d'intentar treure ferro a la situació i de dir tranquil·la, ja en tindràs una altra, ets jove, i és un moment que és d'un xoc molt important i que hem de poder sostenir aquest ara i aquest moment que està passant. No és el moment de pensar en el futur, en aquell moment necessiten poder parlar del que els està tocant viure. No? Aleshores, falta també molt aprenentatge a nivell de societat, però també molt aprenentatge a nivell dels professionals que acompanyem per errors com aquest, no? De dir tranquil·la, no passa res, en tindràs un altre, no repeteixin en entorns així. Perdoneu perquè el micro va fent sorollet i no sé si se sent molt bé. En Barker és el doctor i li diu, està bé? Va preguntar en Barker. Sí, li va dir en Lasky, que és el pare. El Barker va acostar-se a la taula de parts i va mirar la Diane als ulls. Ella va alçar el cap. Ja ho sé, va dir. Em sap greu. No és culpa seva, va dir ella, i li va pujar un sanglot a la gola. El nen sembla del tot normal, va dir en Barker. Res no impedeix que en tinguin un altre. En Lasky l'escoltava d'esma. Es pensa que és això el que ens hi jugàvem? El nostre desig de tenir un fill, qualsevol fill, no aquest nen concret que gronxàvem per la carretera. No sabran mai com n'és d'especial. Ens assenyalen el futur, però nosaltres som aquí. Per sempre, ara. I l'últim repte és el de no imposar els judicis sobre els pares en aquestes decisions. No? Moltes vegades, i com us explicava en les històries inicials, els pares es veuen la disjuntiva d'haver de prendre decisions, no? De si segueixen amb l'embaràs, si no, quines mesures es faran quan el nadó neixi. I totes les decisions són vàlides i, per tant, hem d'intentar, com a societat que els acompanyem, no imposar els nostres judicis i acompanyar a la decisió que hagin triat els pares. D'aquesta xerrada, que sé que és intensa, no? I sensible, però pensava, què crec que ens podem endur? Doncs que la mort forma part de la vida, que la mort perinatal no és tan infreqüent i que entre tots, tota la societat, la podem acompanyar. I acompanyar no vol dir res més que estar, que escoltar, que mostrar-se disponibles, sense jutjar, sobretot. I això, que l'objectiu que tenim a la nostra feina és intentar donar la millor qualitat de vida a les vides, encara que siguin curtes, no? El que diem això, que donem vida als dies. Desgraciadament no podem donar dies, més dies de vida, però sí vida als dies. I aleshores doncs, us permetia que si teniu dubtes, reflexions, preguntes o què us emporteu d'això, doncs que també les puguem compartir. Gràcies.
No sé si algú té algun dubte, alguna pregunta, alguna reflexió, pues, si no, passaré el micro a l'Albert. Jo només volia dir que demà al matí tenim una festa de comiat d'un nen de 5 anys que va tenir un camí similar a aquest. Li va durar la vida aquest temps i llavors doncs, ara han fet la festa de comiat de llei. Gràcies per compartir. Gràcies, Anna, per la xerrada, m'ha agradat molt. Volia preguntar-te, quan hi ha un cas de mort perinatal, en un següent embaràs hi ha la possibilitat de fer acompanyament en aquell embaràs també, o com ho feu? Sí, moltes vegades són famílies que ja estan, de fet, a la unitat de dol, i moltes vegades, sí, de fet, la companya de la unitat de dol, que també forma part de l'equip, ens diu, ostres, sabeu, el parell, doncs tornen a estar embarassats. Llavors, clar, és un embaràs que comença amb moltes pors, moltes vegades, no? De la por de si em tornar a passar el mateix, si no, depèn de quin tipus de malaltia. I llavors, en aquest període també se'ls acompanya des de la unitat de dol, des de, en tot el procés. Sí. I en el cas de que no portessin acompanyament en aquell moment per la unitat de dol, perquè ho fos posterior o no s'haguessin adherit al programa de dol, des de salut mental també de l'hospital també s'acompanya. Sí. Gràcies, Anna, que t'has deixat tots una miqueta. Una pregunta. Jo crec que el sistema sanitari que tenim en aquest país és molt heterogènic. Tu estàs en un hospital, com jo, no? Moltes vegades doncs, tenim tots aquests recursos. Però això és una cosa que és disponible a qualsevol lloc, no? De Catalunya o només en centres que participaríeu més en aquests casos, però evidentment que això ens passa, no? A llocs. Sí, em va molt bé que facis aquesta pregunta, de fet, perquè mira, justament avui hem fet una coordinació també amb l'Hospital de Vic, d'un cas també similar d'aquests. Aleshores, l'atenció pal·liativa pediàtrica a Catalunya, sí que els hospitals més grans són Sant Joan de Déu, Vall d'Hebron i el Taulí, però sí que s'està obrint a que tots els hospitals també més petits, més comarcals, també tinguin cert acompanyament. És veritat que per número de pacients, com que l'àrea metropolitana de Barcelona hi viu molta més població, els casos moltes vegades ja es concentren allà, però és veritat que també tenim casos més allunyats. Aleshores, no perquè hi hagi una atenció tan especialitzada als hospitals comarcals, perquè és difícil, però sí algú de referència que pugui donar aquest suport conjuntament amb l'hospital gran. I aleshores, doncs just avui fèiem una coordinació amb l'Hospital de Vic, de dir, ostres, doncs una família que per la situació familiar, doncs venir a Barcelona a tenir un nadó doncs és un engorro. Llavors, si amb el nostre suport es pot atendre des de l'hospital de zona, doncs és el millor per a aquestes famílies. No? I en aquesta atenció que dèiem, centrada en la família, fer-lo venir a Barcelona no és centrat en la família. Centrat en la família vol dir que intentem vestir el millor possible el territori on està perquè puguin ser acompanyats des d'allà. Doncs si no hi ha més preguntes, te passo.